tothom, aquí estem jo, Hugo Sardo, juntament amb Aleix Joaní, que els quals serem els presentadors d'aquest partidasso. Molt bona tarda, amb moltes ganes de presentar aquest partit. Es presenten dos equips molt diferents, amb caràcters molt desiguals. Trobem els Galàctics amb Estrelles, Izan Montes, Francesc Llorca, Pau Pasqual, Aimar, que juguen a futbol des de petitets. I els Santets, amb jugadors del poble, com si diguéssim. Sí, bàsicament l'esforç i disciplina, no? És pico i pala a muerte. Són jugadors humils que tractaran d'anar el millor de si mateixos per davant del campanasso, no? Que la gent diu. Sí. De fet, tu formes part de l'estaf tècnic. Jo estava a l'estaf tècnic del Santet i he pogut viure en primera persona els entrenos i puc confirmar que l'entusiasme per l'equip per guanyar és increïble. Sabem les possibilitats, però també ens creiem tot el que pot arribar a passar. Aquí podem veure que el pavelló està superple i això fa goig. I ara mateix ens trobem amb el sorteig del sac inicial. Aquí podem veure a l'àrbit que està parlant amb els dos capitans, Pep Valldeperes per part de Santitos i Izan Montes per part de Galàctics, per veure qui saca. Com podem veure, sacarà Santitos. Santets. L'Àngel diu Santitos, Santets, Real Santet, cadascú li diu com vol i la veritat. dis-li com vulguis perquè jo trobo que ni ells saben com se diuen, però bé, no passa res. Jo crec que Santitos seria el nom ideal. Jo li dic Santitos, la veritat. Claro, perquè l'entrenador es diu Santi, Santitos. Fixa't que detrás, als dorsals, diu el nom de l'equip, no diu el nom dels jugadors. Ara, quan l'enfoque, podrem veure exactament com es diu. I ara donarà Eric Edo el sac inicial, comença el partit. Toca la pilota Izan Cano per a Dani Pellicer, el que és probablement l'estrella de l'equip. Sí. Es fa aguantar. Continua Dani Pellicer, que la toca en banda per Pep Pérez. Ojo la primera, Izan. Fora. Primera de Pep Valldeperes, primera cagada. Ostres, què ha passat aquí? Aquí podem veure a Santi que aixeca la cadira i comença la taula del mestre. Tan pront comença el partit. Això pot ser un factor que pot influenciar molt al futur del partit. Sí, pot perquè si toca una carta ja la tenim. Però també te pot tirar cap atrás. Clar, si toca la bomba atòmica estem apanyats. Negativament. Aquí, com podem veure, el que toca és penalti. Des d'aquí es veu, penalti. Podria ser l'inici del partit favorable a Santitos. Qui ho diria? També, però hi ha la possibilitat de que qui llanci el penalti el pugui fallar. Bé, jo la veritat confio molt en Santitos. Aquí, com hem pogut dir, és que Santi porta a la camiseta Papà Francisco. Això m'ho haurien d'explicar perquè és una aposta atrevida, no? Gastar-se molts de diners a la camiseta argentina. L'estaf tècnic de Santitos feia bastant goig de veure, la veritat, perquè tots hi una camiseta argentina o vestit de groc feia bastant goig. Tot i que el de Galàctics també estava Ferran Castellà amb el jersei Galàctics i el seu segon, Sergi Escandell, que també anava bastant equipat. Que Sergi Escandell perfectament hagués pogut anar a jugar també. Hagués donat bastant de nivell. Sí, la veritat que sí. Aquí veiem a Dani Pellicer, que ha estirat preparat per a xutar el penalti. Tinc bastantes ganes de veure què fa. Arranca, va xutar. Al Palo. No m'ho crec. Al palo. Ha patit. Jo he vist la cara de Marc Sánchez i trobo que l'havia vist dins. No estava molt... Ha vist la pilota passar a dalt i ha dit això entra dins. Però bé, no ha passat res. Continua el marcador 0-0. Es disposarà a sacar els Galàctics la falta que havia fet anteriorment. Falta prèvia de Pep Valldeperes a Izan Montes. Per això l'àrbit l'ha apartat. Capità contra capità. Sacarà Galàctics. Per en jugada. I comença, roda la pilota de nou, pilota per Aimar, que intenta encara per la banda, però es resguarda. Pilota que retorna cap a Llorca, que intentarà provar, no, la xafa per Izan Montes, passa per Llorca, la para el porter, que estem parlant d'un jugador de molt de nivell, probablement el millor porter de la competició, Marc Loreto, que segurament serà
un dels claus factors si guanya Santitos. Sí, la veritat, aquest canvi de porter és l'anterior porter que tenia en Santets era bastant bo, però aquest canvi puja el nivell de l'equip. Sí, ell també era molt bon porter, però estem parlant de l'Inglés Medellín. Aquí toca la pilota Galàctics, podem dir que la posició és bàsicament de Galàctics tot el rato. Pressió alta de Santets. Però també he de dir que els Santets aguanten, són un muro defensiu, perquè ja pot dir qui vulgui, aquí ja està allí aguantant i fan goig, la veritat. A veure, toca la pilota atrás, trocarà amb el porter, Marc Sánchez, que li passa a Llorca, Llorca vol preparar el xut, no, l'aguanta, Aizan Montes, va per la banda, fora. És molt difícil, se fa que molt atrás. Tot molt soso està sent. Mira, per detrás podem veure el banquillo a Malaki, que ja estava nerviós i encara li quedaven 2 hores pel seu partit. Sí. Estava nerviós, ja estava nerviós. Et pots veure tu. Pilota, fora. Segona ocasió creada per Galàctics. Aquí tenim 2 ocasions de Galàctics i 0 de Santitos, però el que ha tingut més clar el gol ha sigut Santitos al penalti. Se n'ha atrevit a tirar la gallina. Sí. Està bé que no l'hagin a matar, perquè no sabem mai el gol. Eriquedo va xutar. El rebuig de la defensa dels Galàctics, que això ja apuntava ja a un bon xut a porteria. Molt bé per Eriquedo. Jugador que sempre les lluita, les intenta i sempre va a tot gas. S'agrada la banda, Eriquedo mateix, pilota per Dani Pellicer, com la xafa. La torna a passar? No, un rebuig. Nota per Francesc Llorca. Ojo, Eric. No ha passat res, no es posessin nerviosos. La torna toca Llorca. La xafa, seguís avançant. La toca, aguanta Dani. Oco el regat. Un altre més, ja tenim la tercera ocasió consecutiva de Galàctics que ha arribat quasi cada porteria. 0 de Santitos, això està sent un barrido ofensiu per part de Galàctics, però estan aguantant molt. Pilota per Llorca. Un altre, han tingut una altra. La quarta, podríem dir ja. Quarta i aquells 0, l'efectivitat està sent bastant nul·la per ara, però bé, no passa res perquè al final l'important és el resultat. Aquí podem veure el banquillo de Santets, aquí podem veure que està Santi i el seu staff tècnic, com que també estic jo, animant a Vicent Fabregat, jugador que pot ser peça clau al partit per a poder determinar qui guanya. Aquí agafa la pilota Izan, molt contundent, pilota per Dani, que arranca per la banda, siguis Dani, la passa. Podria haver sigut una bona ocasió ofensiva, però al final s'ha quedat en no res, la veritat. Els Galàctics són molt bons, Aguanten tant avant se demostra com a que el baix. nivell és molt diferencial. Pilota per Dani, una altra vegada, la xafa. És el pilar de l'equip. És el pilar. Ell és qui pausa el joc, qui la calma, qui ho mantenís. Fora altra vegada, cada vegada que ataca els Galàctics tot ho estan calmant, la veritat. Perdó, volia dir el Santet. Tot es calma. Una vegada arriba la pilota fora, els Galàctics s'han de recompondre. Aquí podem veure a l'entrenador Ferran parlant amb Ian Sabater. Molt calmat, la veritat, en comparació amb els Santets. Molt calmat el jugador. I tornen a sacar. Pilota per Llorca, que tira un passi picat. Ningú l'agafa, solta el porter Loreto, que està sempre al tope. Oco, pase para Eriquedo que la chafa, Eriquedo que chuta. ¡Gol! No ho crec, Eriquedo que acaba de marcar el primer gol per part de Santitos, la banqueta de Santitos està allà. Tots celebren Pep de Pérez que va xocar-li la mà a Dani Pellicer. Eriquedo que comença sent l'MVP del partit. 4 ocasions de Galàctics i 0 de Santitos. I només en una ja han pogut donar-li volta al marcador. 0-1 per part de Santitos. Això és increïble. Això diu molt del futbol, diu molt del futbol. No m'ho puc creure. Ojo els Galàctics, ojo els Galàctics. Que pot remuntar en un moment. La xafa i marca banda per la banda. Intenta regatejar, li passa a Izan Montes altra vegada. Izan Montes que l'intenta encarar. No altra vegada, l'agafa Izan. Els dos Izans, perquè aquí hi ha 2 Izans, un és Cano i l'altre és Montes. Montes el capità de Galàctics i Cano el tanca de Santitos. Calma, tregada calma, s'havia de parar el partit perquè això era una mescla d'emocions gran. Ojo Izan. Izan Montes. Aymar intenta xutar, la xafa, l'encara o corna. Podríem dir que és la quinta ocasió ja de Galàctics. Sí, 5-1 i el resultat... 5 ocasions de Galàctics, una de Santitos i el resultat és 0-1. Coses del futbol. Coses del futbol. Izan Montes la va aguantant per allò que xafarà la pilota i la calmarà perfectament. Lo millor. Eriquedo que l'intenta defensar. Oco, Pepe de Pérez. Pepe de Pérez va... Entra Muerte, és un jugador que les està luchant. Va dur, en la cama forta. Però no li pot fer un traje, man, Poc se'n parla. Mira, se'n va per allà la banda. Oi, quin goig dona això. Ojo Izan, pot xutar, la passa. Què està passant aquí?
Fora altra vegada, aquí estan perdonant massa i estan pecant de perdonar massa, Sí. perquè podríem estar guanyant, Massa passe. podríem estar guanyant per un 5-1 i el míster Castellà està molt content, però tal com està la cosa, no, un error gravíssim al córner, mal passada, però Aimar l'aguanta molt bé, la toca per la banda, se fa un lío, no es fa un lío, pilota per a Izan que xuta, una altra que perdonen, esta ja és la 6ª o la 7ª, jo trobo. Ojo, que entra Vicent Vicent Fabregat. Lucena al Vicent camp. Fabregat. Jugador que pot prometre un canvi, és un jugador que a mi em va dir personalment, passa el balón però no passa el jugador i se'n va ficar a jugar. I també surt sang, la veritat. És un jugador que pot donar el callo. Passa el Marc tornarà a encarar per la banda, no es cansa, va xutar, una altra que perdona. No, això no Moltes ocasions, però... no pot ser, perquè és la 7ª que perdonen, Aimar, altra vegada, la xafa... Diu molt que el primer canvi de Santets sigui el capità, Ui, no és bo, la veritat, tampoc, Moltes croquetes d'Izan, moltes croquetes d'Izan. Una altra fora. Es veu que el capità i és el millor jugador dels Aquí Criptos està. Galàcticos. Això no és viable, no pot ser això. Es pot dir que la base de Pilota l'equip. amunt, al cap, Llorca rep, tranquil, la xafa, l'està dormint. Llorca se va Però perdre el realment futbol no sala, es beneficia, no?, a dormir la pilota anant perdent 0-1. Realment, a quin punt volem arribar? Jo la veritat no ho sé. Hi ha La molt de xafa partit. Aimar altra vegada intentarà encarar, no, tira un passe molt bé, era filtrat, Era molt bon perfecte, passe, era molt bon no passe. s'han pogut entendre, Estava feia tot falta sol un contra la poquet de porteria. química, però no passa res. Aquí veiem el Ojo. canvi, entra la jugadora Clara Poi al camp a la part de Santitos. Va sacar Marc Loreto, la passa en banda, la pot agafar d'ell, no. Molt bona defensa Aquí de també Galàcticos. estan molt bé en defensa, Galàctics, ja estan S'apropa a la porteria. La tenim. Això ja estic perdent el compte. 8. No cal comptar-ho ja, no cal comptar-ho. No ho contaré més, no? No. Veus? Crec que podien contar les jugades que Santets la saca i la perd. Són jugades que podrien crear alguna cosa, però no, la perden. Lo públic està apretant molt. Oco Aimar, la torna a xafar. Com juga. Ai, És Vicent, molt ai, difícil. Vicent. Ai, Vicent, com la lucha. Va molt Mira. agressiu, va molt agressiu. Aquí és que s'ha fet la pilota, la van a buscar. Santitos, estratègia de calma, de perdre temps, perquè Sí. el temps ara mateix corre al seu favor. Lo temps no para. Perquè a l'anar guanyant 0-1 poden estar tranquils. És la primera part, però no pot dir res al final. Saquen, pilota per Izan Montes, pilota per a Llorca, intenten xutar, xuta! La para al porter, també hi ha molta porteria, són... Vaig dir-te una cosa, mira què et vaig dir. I si realment no és que estiguem fallant molt ofensivament Galàctic, sinó que la defensa fèrrea de Santitos està donant el callo, Sí, la veritat, se tanquen molt Pau atrás. Pasqual, la xuta, és Són- que jo trobo que és el que... Són molts jugadors de la zona i es nota allí. Sí, totalment, estan aguantant com a perros de pressa. perquè Som ofensivament bastant el seu nivell és... Xuta, xuta, una altra fora, perdo el compte. Jo trobo que el que t'acabo de proposar, trobo que és lo real, Sí, Realment, perquè ofensivament no demostren res, no demostren res. defensivament estan demostrant Santitos el que no ha demostrat el Barça de Koeman, la veritat. Xuta, Gol! Què està passant? Quin L'acabem gol! d'agafar. Quin Gol, gol! gol, gol, gol de part de Galàctics. Un Gol golazo. inesperat Ha des sigut- del córner. Podríem dir que ha sigut jugada ensayada o ha sigut un poquet... A Jo veure, he vist virgueries per allà. aquí a mi no m'ha quedat clar. Jo he vist una I mica de saquen problemes. ja, no ha tingut temps ni de parar, que ja han sacat. Això no Santi pot demana afavorir. calma. Demana calma, clar, perquè és l'1-1 i Sí. no es pot passar. Calma. La toca Vicent Fabregat per a Vall de Pérez, que la toca per al porter, Marc Loreto. Aquí tenim que entra Ian Sabater al camp. Ei, pressiona, pressiona. Ui, què ha passat? L'agafa Dani. Control de Clara. Ui, passa el hueco. Ian Sabater amb L'agafa. molta energia. Ui, Pep Vall de Pérez que pot donar el 2-1. Què ha passat? Pep Vall de Pérez en terra. S'estan embolicant, s'estan embolicant. Vale. Capità l'àrbit. Falta. Falta a Hi ha favor hagut un dels poquet d'un joc per en Galàctics. terra. Que Sí. No ha acabat d'agradar. Oco, lo passe. Res. Se nota que Izan juga a futbol 11 i no a futbol sala, que... Clar, això li pot perjudicar. Ojo els Santets! Li perjudica que si l'hagués agafat, ojo, va per la banda, intentarà xutar. Mare Dani. meva. Fora. Se nota que és del millor dels Jo Santets. te vaig dir una cosa, cada vegada que ataca els Santets, són poques vegades que ataquen, però quan ataquen molt Sí, bé. te fiquen nerviós. I pateixen, i segurament l'entrenador castellà està cagat allà al banquillo. Però bé,
van a sacar el córner. Aquí tenim a Vicent Fabregat detrás aguantant. Deixa passar la pilota estratègicament, però Marc Loreto que la xafa. Provarà de xutar. Què ha passat aquí? Rebot. A veure si és el partit dels rebots. Xuta Llorca. Bueno, l'ha enviat a casa la padrina. No passa res. Continua el partit. Va sacar el porter. Li passarà a Vicent Fabregat. Mentira. La tira per dalt. Vilotes per a Dani. Bàsicament, Santitos és pelotes a Dani i que inventa. Sí, la veritat és que sí. A falta de creació a dalt. Hi ha més gent a l'estaf tècnic de Santitos que al cap ara mateix. Sí. Pilota per el capità que les lluita. I això, la defensa per de Galàctics m'està encantant com m'està jugant. Una mica de virgueria. I es fa falta marcar, ho estan donant tot, la veritat. Ethan contra dos. Tenim pilota de Llorca. Torna a tocar per Ethan. Se'n va per la banda. Molt fàcilment. Sorprèn. Talla. Què està passant? Xuta Pau. La para el porter. L'agafa Pepe de Pérez, l'MVP. La lleva Sabater que va per la banda. Pot xutar. Sabater que va. Gol. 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 Partidàs. Partidàs, la veritat. De moment, partidàs. Comença la jugada amb Ethan Hansen per la banda. No pot ser. Mira Santi, i va estar lliberant a la grada. És increïble això. Això és l'espírit de que no decau el partit. Enfoquen a la grada, el pavelló està encès, la gent mira. Això, els crios que estan cridant. Santi que es deu estar furiós però a la vegada motivat. Sí. Perquè això perquè tens el poble detrás. Perquè és com dir-los a Santitos. Ojo el xut! Gol. No. Uau, si cal dir que ha entrat la jugadora dels Galàcticos. No, aquí es veu com encara no. Sí, està dins. Està dins. Mira, el staff tècnic. Aquí estic jo. La finta. No la veu, Sabater no la veu, però ha marcat, poc se'n parla, ha entrat i xuta Ethan, la torna a agafar. Ui! Ethan, que és un home que té un xut bastant potent. Sí, se nota que juga a futbol sala. Sí, pot donar-te el campanazo en qualsevol moment, I també el que podia antes, en Sabater, entra, repulsivo, la veu, l'enxufa al costadet, on no la veu el porter, i gol, i mos fiquen 2-1 guanyant. El resultat que mereix, la torna a agafar Sabater, la torna a agafar Ethan Cano, que la tornarà a xutar, la provarà 100%, jo ho tenia clar. Vaya, dos grans ocasions de Santets, dos jugades que ha acabat Ethan Cano, les dos, i quasi acaben amb gol. Jo estic quedant volteries ara mateix. Els Galàcticos molt atrás en comparació a la primera part de la primera part. Sí, la primera part de la primera part. Sí, la primera part de la primera part. La primera meitat de la primera part. Ha sigut molt anar a apretar i ara... Sí, ara estan molt atrás. Diuen, anem guanyant d'un gol, en calma. Oco, l'agafa Ethan Cano, mal saque de Marc Sánchez. I va fora. Galàctics té el control del partit, sí, la veritat. Però la ràbia i les ganes que estan ficant Santitos per arribar a porteria... Santi està a l'altre camp. Santi està molt nerviós, Santi està, no sé on està. No sap ni està. Pilota per al porter. Farà el porter jugador. Intentarà xutar, la provarà. No, li passa a Dani. Dani xutarà i fora! Ara sí que el porter m'encadenant unes quantes Santitos que... Ja està calent, ja ha calentat. Te vaig a dir una cosa. Estan encadenant unes quantes i això serà un gol, perquè porten 3 o 4 6 jugades. Mira, aquí està el pavelló altra vegada, això és increïble. Està... El balón està al rojo vivo. Xuta, Ethan, gol! Què acaba de passar? Quin golaç! Golazo de Ethan Cano. L'acaba de xutar, és el que t'havia dit anteriorment. Això és increïble. L'ha agafat, l'ha xutat i l'ha enviat a l'esquadra. I li ha donat completament igual tot. I ha anat a foradar la porteria. Acaba de canviar totalment la porteria. Acaba de canviar el marcador 2-2. Jo t'ho he dit, estaven atacant molt, estaven anant molt a atacar. Això era probable de que anés a passar. Era evident. Ethan Cano donant-lo callo una vegada més. Jo la veritat no esperava un partit així tan igualat. Jo esperava un partit molt desigual, amb una clara avantatge de Galàcticos, però es veu que Santets ha entrenat molt dur. Jo t'ho vaig dir jo anteriorment. Hem estat tota la setmana entrenant. Ojo que xuta! Fora. Al camp de les monges, al pavelló Sagrada Família, tots els dies. Vam entrenar tots els matins, de 10 a 1, apretant, en contundència i sobretot creant química i bon vestidor, perquè l'important és la química i saber-se entendre. Aquí podem veure
Que l'estaf tècnic ja està bullint. Sí. Aquí estan tots parlant. Oco! Què ha passat aquí? Marquitos amb la porteria. Aquí que pareix que sigui un jugador de la NBA perquè pareix que vagin tirant. Sí. Aquell dia feia molta calor, És increïble. Pilota per a Ethan Cano. Dani Pellicer, que l'aguanta. A dormir-lo el partit i realment és favorable per a ells a dormir-lo, ja que si van 2-2 i ara la mitja part en un 2-2 és bastant favorable per a ells. I arriben a penaltis. Jo crec que si arriben a penaltis és com una victòria. La veritat és que ja es verà, però queda una segona part encara i queda una altra cadira. Tens molts de factors que poden determinar un canvi de marcador abrupte. Pilota per a Francesc Llorca. Francesc Llorca que la xafa per a Aimar, que tornarà a encarar per la banda com ho fa tot el rato. Segurament li farà un traje? No, l'aguanta, li torna per a Llorca. Li torna a passar, ara li passa a la xicuela de l'equip de Galàctics, Mònica Ortiz, però la pilota fora. El pavelló està bullint. Però ple. La gent està fent gasto a bar pavelló. Una forta abraçada a Ruben, que estava allí a la barra del bar. Aquí, com podem veure, aquí estava els càmeres que intentaven gravar els partits d'una manera bastant, com dir-ho, interessant. Aquí diu que la gent s'aixeca, gol. No, com podem veure, no sé un gol, però bastant poc. La vegada no pot ser, això s'està parant i s'està calmant massa. I a mi m'agraden les coses que siguin ràpides. Pim-pam, toque, gol. Pim-pam, toque, gol. La toca Llorca, pilota amunt, que va passar aquí, canasta. Molt bé. Però s'ha equivocat de port. Continuem. La va sacar. Han estat Vicent Fabregat, fa rato que no el veig, m'estic preocupant. Ja ho està descansant. El gasto també ha sigut bastant. Jo crec que podria jugar Santi, perquè està tot el rato dins del camp. No, qui podria estar jugant és el segon entrenador de Santitos, perquè és una persona que tinc entès que juga al Camarles, és un jugador amb molta tècnica que podria haver vingut a reforçar, la veritat. Haver fet un jugador... Ojo! Ojo, què passa? Ui! Falta al porter, falta al porter. Falta al porter. El Sánchez que... Quin dorsal porta? No, 99. 99. És un xic... És un xic... número 9. Com diríem que és un xic atrevido. Sí, sí. Això sorprèn bastant. Pilota per a Aimar Subirats, que la xafa va 6, li toca a Sabater, la xafa Sabater. I el Sabater crea... Ai, Sabater, per favor, lúcete. Pilota per al porter, Marc Loreto, i tornem a començar. Això és una nova tornada. Ha entrat Vicent Fabregat. Jugada ràpida. Ai, Vicent Fabregat. Que quasi l'agafa, pilota per Pau Pasqual. La torna a agafar, Vicent Fabregat. Pilota en terra de nadie. No, sin Santitos. Què està passant? Dani? Jugadors per en terra. Dani, però per favor, Dani. Què està passant? Hòstia, que se li tira la cama a Sabater. Eric Edo. Pilota per Aimar. Ui, com una paraula. Per al joc. Mare meva. Menos mal, perquè què s'hi feien, això? Hi ha hagut targeta? Hi ha hagut targeta. Hi ha hagut targeta per part de l'àrbit. I ara anirà a sacar Galàctics. El míster del Galàctics. Parla amb el seu capità. No sé què li deu estar dient, però trobo que res bo, perquè anar 2-2. Sí, la veritat. El partit jo trobo que no és algo que podríem comentar positiu per part d'ells, però bé, és el que hi ha. Pilota que anirà a sacar Francesc Llorca, per variar. Jo trobo que l'ha sacat tot en seu, la veritat. Sí, un home que sap el que fa. Pilota per a Ethan Montes, el capità contra capità. Campai de Pérez que torna a anar. Se canvia la marca, està sol, aquí ningú ha sigut a Ethan. Menos mal, ningú l'estava seguint, hagués pogut veure una desgràcia i mos haguéssim quedat amb un 2-3 favorable a Galàctics. Sacarà el porter Marc Loreto, li passarà a Dani Pellicer. Ui, volia fer la màgia, aguantant molt bé que el capità, que se les sap tot, és el capità de Galàctics. Tornarà a sacar Galàctics. Pep Valldeperes damunt del capità. És un jugador que no para, m'agrada estar que va, no es cansa i va. Primera part. Va sacar els Galàctics. Segona saca Pau Pasqual. Inici la segona part. Volarem el resultat 2-2 i ara començarà a sacar Pau Pasqual per a Ethan Montes. Pilota per a Francesc Llorca, li passa a Ethan Montes, ara li passa altra vegada a Aimar. El joc es basa en Ethan Montes, Llorca, Aimar. Ethan Montes, Llorca, Aimar, no para això. Pep Valldeperes. Algú ha tocat a Pep Valldeperes que s'està queixant. Una va maneta. xutar, gol! Gol! Quin golaç! Quin golaç! Què està passant? Llorca celebra davant del banquet dels Santets. Què està passant?
No sé, no veig res, no veig res. Els estan a la banca, estan flipant, vestits de la camiseta argentina. Santi no sap, Santi nerviós, Santi no nerviós. sap què fer, però els anys que està donant al seu equip són d'agrair. Li passa a Izan Cano. Ens plantem en un 2-3. Això... Molt igualat, com comenci molt a igualat. agafar la dinàmica Santitos, caurà el quart, caurà el quint, caurà el sexto, caurà el setè. Hem de calmar-nos. A Mira veure si que arribem al estem 8. molt bé. La xava Margarita, mira. Izan Cano que era xutar, xutar. Uf, no he vist. Jo l'havia dins, Jo trobo que estava dins. La veritat, això pot ser un canvi dràstic, ja ho havia dit. Mira, què diu? Cal dir-ho, cal dir-ho. Un espontàneo. espontàneo. Espontàneo a vegada. Cal dir, Tu! Dretos ja ho cal dir que l'entrenador dels Galàctics no ha tret carta en tota la primera part. Bon factor. Bon factor. Jo trobo que una cosa s'ha equivocat. Sí, Però entenc per què ho ha fet. Perquè si li hagués tocat una carta que no és favorable a ell, es fica en un problema bastant gros. Així que més vale prevenir que curar. Claro, li toca la bomba atòmica, se Això sí, queda... Santi no té res a perdre. Jo Sí. soc Santi, jo tiro ara mateix la carta i no m'ho igual. I me dona absolutament igual. Ara va sacar Llorca, altra vegada, sempre saca ell. No sé si ho tenia xerrat amb l'entrenador castellà, però tots els sacs els fa ell. L'agafa. Pues Llorca amb la pilota... Llorca la xuta. Ah, Llorca Pichichi dels Galàctics, se pot dir. Aquí podem veure a Marc Loreto que passa al cap. Estan un poquet els ànims un poquet per en terra, no ens anem a enganyar. No passa res, aquí són tots una Això és pinya, futbol, això és futbol. pinya cap, això és el que passa. El pilota per a Dani Pellicer, que era... Oh, què ha fet aquí? Una finta, xafa, pilota per a Marc Loreto. Xutarà Marc Loreto? No, pilota per a Izan Cano, torna Marc Loreto li passa a Dani Pellicer, va per la banda, pot ser gol... No passa res. Ara potser comencem a agafar una entonació positiva per part de Santitos per a poder donar-li volta al marcador. Es veu que... castellà deu estar content. Sí, Santi, però també nerviós. Perquè clar, tens els Santets damunt, no paren d'atacar, ara mateix estàs atacant en 5 jugadors comptant amb el porter. és que tenen una pilota i en Sabater que està fent toqueig. Van sobrats, van guanyant i saben que tenen el partit a les mans. Però bueno, el futbol sala és molt bé. El partit s'acaba a l'últim minut. El que ens diu allí, futbol sala, vull dir que... És un esport que en un 3 i no resta canvia el marcador. Vull dir, ara està guanyant 2-3, que poden anar perdent 8-4 al final. Encara pilota per Llorca, li passa a Pau Pasqual, intenta encarar, no, la xafa. Ui, la tenim, no la tenen. Però està el No la Capi, està el tenen. Capi. Ai, que se li El trenca. Capi se'n va de 2. Gol? No. Què està passant? Molt bona defensa. Ahí va Subirats. ¡Le trenca! ¡Uy, qué Gol. regalo de gol! Gol. 4-2 al marcador. ¡Qué regalo! Gol de Pau Pasqual. Passe d'Aimar. Quin golazo com l'ha trencat. Ha sigut un passe inesperat. Podríem dir que partit veritat, trencat. Partit trencat. Que soc sincer, 4-2. Jo trobo que el partit ara mateix se'l pondrien ficar a la butxaca als Galàctics Sí. perfectament. Si juguen atrás, a poquet, poden. Sacarà Santitos amb els ànims, però en terra total. Això... Cal dir que ha sortit Vicent Fabregat al camp. Torna a entrar Vicent Fabregat. Ai, Ai, Vicent Fabregat. ui. Llorca amb la mopa. Què haurà passat? Clar, a l'acceleració potser algú que Sí, ha pogut o passar moment alguna de que no ens ha fer- agradat i ja l'hem tingut. Pilota que sacarà Vicent Fabregat quan Déu vulgui, perquè... Sí, mai tan ben dit, quan Déu vulgui, quan Déu Mai tan ben dit, quan Déu vulgui, perquè... No pot ser. Aquesta Llorca que està repassant tot i està molt bé, això, està molt bé. M'encanta. Pilota que ara sacarà el Vicent Fabregat. Aquí mos donaran les uves a l'Eix Joaní, això és un desastre. Saca por fin, no estaven encara del tots col·locats. Continuen, ataquen en 5. Marc Loreto, ataquen en 5. Aquí van a totes. Això és increïble. Agafa Dani Pellicer. Intenta encara per la banda, xutarà. Fabregat, que bonica, gol, no! Ai, la falla Vicent Fabregat! Vicent Fabregat. Ai, quasi, ui, la tornem a tindre. Dani, gol! Ai. Escolta, Volia fer màgia i... He vist que algú m'explica una cosa. Com pot ser que l'estaf tècnic de Santitos estigui quasi al banquillo de Galàctics? Aquí està Malaki, que ja m'ha vestit. Està al banquillo de Galàctics, Malaki.
Té les ganes de jugar. Xut de Vicent! Ui, un poquet. Un xut una mica Vicent... xurro, un xut... Ha Sí, sigut un poquet calma colmer, Vicent, tranquil. s'ha notat que no juga a Aquí tenim futbol. a la grada, moreno, com està el pavelló, quin goig. Això és un orgull. Podem veure la gent. Hauríem de vendre Devem passar calor, camisetes, devem tio. passar calor. Aquí tenim, què està Un passant? jugador per en terra és Jugador de Aymar. És Aymar, què ha passat? Què ha de passar? Jo crec que s'ha- patada de les Vicent. càmeres Patada no han de pogut Vicent. no han pogut captar. Patada de Vicent? Patada de Patada de Vicent. Vicent Fabregat. Jolín, Vicent Fabregat, estàs com una xota. El senyor Castellà Què està passant? se confronta amb Santi. Què està passant? A veure, primer cal destacar, Vicent Fabregat, jo el coneixo personalment, és una persona que no li vol fer mal a ningú i per moltes vegades que digui passa el balón, no la pelota, és una persona que no li faria mai mal a ningú. Jugada molt Són coses que passen al futbol i és una llàstima, la veritat, perquè ara ens acabem de perdre un jugadoràs com és Aymar i és una llàstima, perquè si no torna a jugar durant tot el que queda de partit pot canviar la dinàmica, Entra la xicuela de Santitos Clarapoy. Aquí està parlant, Santi està intentant organitzar-ho tot. La selecció argentina està en sus peores momentos. Està com el partit d'Aràbia Saudita del Mundial. Això no és gens bo. La sentineta s'apaga. Però en part també està bé que Galàctics xafen el partit i la dormin, perquè tot és favorable a ells, a l'anar guanyant 2-4, realment és positiu. Són els favorits a guanyar Ara aquest mateix, partit. si jo no veig a cap univers que vegi Santitos guanyar, i mira que jo soc de l'estat. Alguna carta que els Llorca va afavoreixi, xutar, però- xutarà segur, este home està loco. No, pues no. Pilota per Dani, Dani encara per la banda, Dani xutarà, passa per la... Oco, per Clara xuta, no siguis, s'ha les ficat està nerviós, s'ha ficat nerviós. evitant. Fora, córner, no, encara no se'n va. Vicent Fabregat, no sé què ha passat. L'agafa, intenta encarar per la banda i fora. Molt bona jugada per part dels Santets. Bona jugada. Aquí, foc a la cara. Molt bé, pilota entregada per Marc Loreto. Ne som 5 atacant, aquí no hi ha res a perdre. Pilota per Dani. Intentarà encarar per 26a vegada, encara Clara Poy, no, li lleva la pilota. Arranca Francesc Jorge, que intenta xutar, la para, combina ben pot, Sabater i la para, Marc. Ai, Cordero, passa ràpid, no, la intercepta. La recuperen ràpid. La intercepta, Mónica Ortiz. Pilota per Jorge. I tornen a començar. Se'n va per la banda. Intenta encarar, Vicent Fabregat. I ja, Vicent Fabregat està un poquet cansat, però està lluitant tot és com està jugant bé, està jugant bé. Està jugant molt bé. Tenen 13 minuts de partit i la veritat és que això no està sent bastant favorable. Santitos. Què ha passat? Fora. Ha sigut un traiasso i no he tingut temps de reaccionar. Que arriben al 5-2, però continuen Aquí es pot 4-2. veure a Àlex Camins amb el jersei verd que està nerviós, sobretot també per la banqueta de part dels Santitos. Què passarà al partit després amb No ho sabem, no ho sabem. Jaines, perquè l'altra banda està Malaki que està pegant volteretes, quasi. Pilota per Dani Pellicer. Qui inventarà aquest home? Qui inventes? És el Messi dels Santets. A veure, Marc Loreto que està fent de cierre. Vol xutarà. crear... Estan bastant prop, la veritat. Aquí tenim a Sergio Lucero, el camarat del partit, fent tomes. I tenim a Marc Sánchez que va sacar i li passarà la pilota al seu capità. Ha tornat a entrar. Menys mal que ha entrat Aymar perquè jo Recuperació patia ràpida. per la seva patada que li ha pegat Vicent Fabregat. Vicent Mira, va- Vicent Fabregat. Hòstia! Hòstia! Ai, Vicent Fabregat que m'ha lesionat a tots els galàctics. Què està passant, Vicent Fabregat? Entrada de criminal. Entrada de Este home criminal. hauria d'haver estat expulsat, hauria de ser expulsat ja. No sé si la té targeta, però... Mínim 2 targetes roges ja. L'àrbitre està donant show i està permitint a Vicent Fabregat que sigui matant gent, perquè no té perdó això. No, Passa no té... Aymar la falta de Vicent Fabregat, xuta, gol? No, Ui. para, molt bé. Ojo que La recupera Ara Boi que Santets. l'agafa, la xafa. No. Pilota de Izan Montes. I te n'aporta una calma molt bona per l'equip. Pilota per Izan Montes. Si va per l'esquerra, Ui, no! remata! Este tío és on pur. M'agrada saber a quin equip jugarà l'any que ve. Perdó. Aquí tenim a lo motherfucking Mara Loreto, que la xafa tranquil·lament. Tornem a pujar. Hauríem de pujar i agafar la taula del mestre. Hauríem de aixecar la caïda si fossin seguitos, perquè això... Com Vicent Fabregat. Ai! La lleva un La recuperen Galàctics. Com que també s'ha vist pegat per... No. I te n'aporta Jugador que molta les calma. lluita. Porta molta calma. Les xafa. Aquí m'he fet falta un Izan Khan otra vegada. Que les veig xafant i que les provi.
m'agrada este tio. Oco. Molt mal pilota. passe Ui, filtrat. ui, ui! Algú que la acaba de fer ahí. Ese tío per mi és el Messi dels Santets. No entenc res. Oco, com corre. Mira, lo pasa hueco. Ai, Va ser ai, molt Oco. complicat. Izan Montes la torna a calmar. Este tio és mel, com la xafa És i Déu, és l'aguanta. Déu, és Déu, és Este Déu. tio sempre el vull al meu equip. Ara entenc perquè és el capità dels Galàctics. També t'he de dir, estic veient poca participació de l'entrenador castellà. Lo veig poc per les càmeres protestant. I trobo que està collonit. Sí, està molt Està un calmat. poquet de collonit. Però bé, Va amb un- per lo menos puc dir que ha fet la faena perquè està guanyant. I el seu segon entrenador, Sergi Escandell, que perfectament hauria de posar-se les botes i ficar-se a jugar. Oco, entra, la xafa Moni Ortiz. Oco, què està passant? Ui, que... Patada de Vicent, una altra vegada. Mira, Patada de Vicent una altra vegada. Però tu estàs veient Dani Vicent que li hagués pogut trencar el ginoll perfectament perquè a sortir rodat li hagués pogut fer molt de mal i podem veure que porta una ginollera. Aquí foten a Vicent al banquillo, se ho mereix, la tercera roja, hauria de tindre ja. Este tio no para. Este tio és un Arriba espectacle. totes les jugades tard. M'encanta este tio, m'encanta, lo agrada que està plena. També podem veure que hi ha molts de ventalls. Foteu una calor. Podríem fer uns ventalls de l'afició es mou. Un Ventalls de ventilador. Galàctics, ventalls de Sheriff Girls, ventalls de pilotes amunt, seria increïble. Ferran Castellà, que parla amb el seu capità, li deu estar dient, calma per favor perquè això està anant de mare. Mos trencaran les cames a tots. Algú ha d'anar a agafar la granera, que passi la mopa, que vingui Alejandro Camins, entrenador de Dream Team, a passar la mopa. Viene Alejandro Ai, Camins! ai. Viene Alejandro! Entra Mr. Presi, li dona Mira, li dona igual. Poc Té cara de participatiu, mala segur. hòstia. Trobo que està tenint un pressentiment del que pot arribar a passar. Què està passant aquí? Jo Està estic molt nerviós, nerviós. Aquí tornem a... Aquí el partit se torna a calmar. I això és molt bo per a Galàctics, perquè si para el partit, per a ells és bo, perquè tot ho tenen al seu favor. Aquí, Santi, cara de desesperació total. Santi està molt nerviós, eh? Jo- No està quieto, no està quieto. Que soc sincer, és Johnny. Llarca la Jo mopa. trobo que aquí l'únic que pot canviar esta dinàmica és un milagre. Que baixi Déu, que baixi Déu i els ajude, perquè si no és Estos milagres que complicat. passen una vegada a la vida i que són obra de Déu. Per això aquí és de Santitos. Podria passar, eh? Sempre pot passar, sempre. Jo crec Va que Santi xutar. està fent un paia nostre... Està fent un partit. Un! Tant de bo, un podria fer. Tota la banqueta, tota la banqueta. Déu està fent tot el Nou Testament junt. Però bé, no passa res perquè jo confio molt en ells. Òbviament, òbviament. Décima vegada que ho dic, soc un pesat, no passa res. Va xutar, Llorca. Ho faran jugada, qui sap? Pot pegar-me un pot anar a l'esquadra i s'acaba el partit ja, s'ha acabat. O un passe filtrat o alguna així, sí. Paro la gravació, li dic al tècnic de so que pari el micro i me'n vaig a casa que m'estan esperant. Si ara mateix Francesc Llorca marca, me'n vaig. Va, arranca, xuta i... Me tindré un rato més. Sí, perquè- era bastant complicat. Ojo, Santi, aixeca la Va, cadira, va, aixeca la cadira. Ara és el moment de la màgia, ara és el moment No de la té magia. temor a res, no Este té tio temor a té res. uns ous com a pinyes veres, este tio és increïble. Aviam, a veure què Què pot surt, passar? aviam... Agafarà la carta que pot arribar a passar. Mira, estic... Banco. L'entrenador. Vale, celebra, què pot ser? Ara us ho enfocarà el Sergio Lucero. Des d'aquí es veu, són els 5 corners. Són els 5 corners? M'ho confirmaran? Sí? 5 corners. Me confirmen per el pinganillo? Sí, són els 5 corners. Són els 5 corners. Pot, veure, si fan 5 corners i anem perdent 4-2, mos fotem en un 7-4, me'n vaig a casa i ara sí que deixo el micròfon aquí. A les Joaní, tot l'estudi per tu. Sí, però també pot sortir a favorar als Galàctics. Tenen 15 segons per a poder crear una ocasió ràpida. Pues que no la veritat. Mira, aquí sí, ara ja està hi havent un poc de tensió. Santi, que un Santi- poc més es fica a la porteria Ja, dels ja. Galàctics, li pega una punyada a Marc Sánchez i se fica ell i que entren tots, perquè està l'estaff tècnic pegant volteretes. Aquí està ja... Per què parlen tant? A mi m'ho han dit, per què parlen tant? A la Joaní. No sé, la veritat, estan parlant de l'aixeta de la compra de després. No sé. No tenim informació, no tenim Estan parlant informació. del sopar que faran després... Ojo, el senyor Castellà. Invitarà el senyor Castellà. I després que tenen tot el més gratis a l'Aeròbica Fitness, això és veritat, li tocarà preguntar al senyor Castellà, perquè això pot canviar moltes veritat. A la Joaní, tu què trobes que pot passar? Donen pronòstics, comenten, parlen. És que almenys que Santets marquen 1 o 2 gols. Així el partit estaria una mica més
igualat. Santi, para de la grada. Para de la entretingut. grada. Què fa? Jo- Vale, està dient a la grada que apoye. És Però el- el que m'està dient, la grada està apoyant súper al Santeig, està apretant, esto está que arde. El Cholo Aquí se Simeone. veu- aquí es veu una persona amb 13 anys. El tant? Això, qui és? També. És el porter de High School, l'equip de Malaki. El Santi va jugar amb el Santets. Eh, Entrenador, jugador. aquí hauries d'haver sortit el penalti en Tremana. Aquí va Santi. Ha sigut un xou, ha sigut un xou. A mi m'hagués encantat. Vale, després de 30 minuts de xerrada tècnica, per fi podem fer corners. La veritat és que ja m'han sortit canes, però bueno, Sí. què pas? Ni corner separat. Setmana que ve tinc la boda jo. Començaran los corners. Hi ha jugades assajades per part de Santitos. Jo me les sé. Fan la del Comença tren, la primera. fan la del tren, Van a xutar. la del tren. Xuta porter, Loreto. Gol? No. No. Rebote. Ojo. Què està passant? Gol. Serà gol? Què ha passat? És Gol per part del Galàctics. Ho he dit. És gol. La cara... Podia passar i ha passat. Ara això trobo que ni Déu Pare Nostre ho arregla. Jo trobo que aniré a mossèn Carlos 5-2. Espera que... No, los 5-2. Santi molt enfadat. Santi molt enfadat amb els jugadors. Santi molt enfadat amb els jugadors. Ja no sé què fer, però tenen 4 corners més. Los 5-2 Es pot fer, es pot fer, es pot fer. Què passarà? La cara de Ethan Cannon no és gens positiva. Faran una altra jugada, faran algo És diferent. una cara de preocupar, perquè jo estaria preocupat. Un 5-2 molt difícil de recuperar. Però bé, va xutar el segon corner. Senyor Comença Carlo- la sellada. Què passa aquí? Què és això? Què ha passat? Dani Vell. Ui, com la xuta? Xutarà? Xutarà. Què està passant? Gol! Gol! Hòstia! Palo i dins, palo i dins. Golazo, tu que esperava, però tu... Gol del Santets, Fins 5-3. ara és el gol de la 5-3. jornada. Què està passant? La gent està flipant. Aquí podem veure per la grada a el porter que era de Santitos, el Mocéano, que se la està viviendo. La veritat, 5-3. partit Això molt pot- emocionant. Això comença així i pot acabar. En un empat, No me l'ha Ha sigut un golazo, però un golazo dels bons. però què dius? Ha començat a jugar molt malament. Aquí hi ha en Sabater que Molt està malament. parlant a la grada, jo estaria preocupat. Què està passant? Dani Pell? La xuta? Un altre? Ja no, home, no podem tindre tanta sort sempre. Aquí, Ojo que va entrar... què està passant? No, No. següent córner. Ah, no, són 15 segons de No, jugada. no podem continuar, no podem continuar. No, són 15... No, córner, perquè ha sortit la pilota fora. Tercer corner. Mira, màxima O tercer o quart? Quart, Quart quart. córner. Un ha fet, un li han fet, un ha fallat. Fem el quart gol. Aquí es veuen els Aquí jugadors del estan Haines Els Haines que estan tots... nerviosos també, nerviosos. Què està nerviosos. passant? Gol! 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 Quin gol, Eric, quin gol! Ha fet el pas al mig. Santi, mira el Santi. Està animant a la grada, això no pot ser. La gent aplaudeix, la gent vol que s'empati el partit, la gent vol això, La gent vol que guanyi Santets. la gent que vol a l'Ejoní. Explica'm què 5-4, 5-4 volen. Escolta'm, a l'Ejoní, jo el que estic veient és que queda un... Jo dic un empat clar. Queda un córner i podem fer el 5-5. I si fem el 5-5 en este córner, jo me tornaré. Jo aixeco i ara sí que paro la màquina. Dani Pellicer, L'aguanta. la calma. Juga amb el porter. Xutarà? No surt la pilota fora, encara queden 15 segons. Vamos, va, Dani. Què està passant? Fora, vale, el partit... Sí, Se pot dir que s'ha fumat un porret, un porret. Deu quedar bastant poc, i la veritat, i trobo que... Hòstia, què està passant? S'està encarant Llorca. Santi s'ha enfadat Llorca, Santi? A veure, Santi, que no pots dir certes coses, Però mira, jo el que havia dit anteriorment, li havia falta fer uns quants parenostres. I s'ha fet. Ai, I dos això golets, fa dos força golets, Déu, dos això golets. Tots els ateos, estos que El diuen miracle. que no existeix. Mira com s'abraça, mira com parla Santi. Santi, veu què farà los Santi 5 a 5? està molt nerviós, Santi està molt nerviós. O sea, recorda que anem perdent, però és que ara ja veus el partit de Santitos. És que ara això és un golpe de realitat molt fort, No veiem a ningú de l'equip del Dream Team, no sé on estan. Estan calentant, segurament. Saquen. Deuen estar un poc en nivell, el Dream Team. Haines School no. És un partit molt difícil. Queden 10 minuts de Molt partit, difícil. això és increïble. Portem mitja jornada aquí. Pilota d'Ethan Cano para Marc Loreto, que la xafarà, se la guarda. Ui, el que li ha fet, Dani. Pilota para Marc Loreto, La xuta, no. Un passe per a Pepa de Pérez. Ui, quasi marca. Està Marc Sánchez a la Li ha donat la porteria. pilota a les mans a Marc Sánchez, la veritat. Jo crec que Marc ni se l'esperava que era a les mans. Pensava que anava a estar fora. Fins i tot. Sí, la veritat que sí. Què està passant? Aquí la calma de Ai, Francesc. Santi demana pressió, Santi demana Home, pressió. és que ara mateix és l'únic que podem fer. Mira, Eriquedo que la busca i la calma. Està molt bé.
Vull dir, entenc les dues portes. Molt bona recuperació de Santets. Futbolístiques dels dos equips. Marc Loreto, que segueix aguantant. Fa un fake pass, li passarà a Ethan Cano, és evident, xutarà, la maga, ho guarda, torna a parar Marc Loreto, i torna a passar. L'acabarà. Xutarà. Ui, Molt bon xut, era molt bon bona xut. perquè No te Marc l'esperaves. Sánchez s'havia decantat per l'altra banda de la porteria. Sí. I vulgues o no, si t'acabo per l'altra, doncs és una jaimitada tremenda. Però no ha sigut cap jaimitada, sigui si guanyat 5-4 els Galàctics, Ferran Castellà. Jo crec que en aquest moment m'agradaria saber si Ferran Castellà estava nerviós, content, eufòric. M'agradaria saber quins sentiments devia tindre. Perquè sí, te puc confirmar que ningú de bo. Santets recupera la pilota. Què li passa? A Eric Edo, li fotrà un xut? Uf, Que ha passat lo segon quasi. palo Pep Vall de Pérez, lo MVP, lo capità, lo Real Santet, la imatge d'ell en si. Que veu Mira, l'entrenador del Jaines. Malaki que ja està. Malaki ja està al munt del partit. Està... Li dona igual al teu partit. Se veu més a Malaki que al propi equip de Santitos que l'agafa Dani. Ai, què fa? Ai, que està... Ai. Què ha fet? Que es marilla. Què ha fet? Però què ha fet? Però que un poc... Mira! El Santi! Mira el Santi! On està Santi? On està Santi? Però Luis hi entra a sacar-la fora de banda. Això hauria de ser groga, Això és increïble. Va sacar-lo corrent. Ai, no se l'ha vist. Què està passant? Para. Àrbit? Què està passant, àrbit? Dóna'm unes explicacions. Santi està pegant, Santi està jugant i tot. Jo ja no sé què dir. S'apropa l'àrbit a Santi. Santi de mal al bar, Santi de mal al bar. Mira, aquí diu Alejandro Camins, que no sap què dir. Alejandro Camins s'està acoplant a la situació. Groga, Santi. Alejandro, ja vindrà el teu moment. Què està passant? Què està passant? Què està passant? Que han expulsat algú? Targeta, la tercera. Targeta groga als 3 de l'estaf tècnic del Santets. Això és increïble, jo no vaig trobar la pel·lícula. Alejandro Camins s'ha arribat al show passant per allà mig. Què fa aquest home? Hauria de fer com Malaki. En calma. Tres targetes als de l'estaf, que no estava jo, que si no, a mi me foten fora. Bueno, qui hauria d'estar fora hauria de ser... Santi està molt nerviosa. Vicent Fabregat hauria d'estar expulsat del partit, ja, però li dona igual tot. Ahí està. Pilota a la xapa, Llorca, i ara atrás. És un segador, és un segador. Perquè se m'estaven de mare. Marqui, què fa? Marqui està... Ui, un passe bastant fluix. Un passe molt dolent, la veritat. Ui! He vist fora, per aquí. L'entrenador castellà està una mica... No sap... Jo crec que estigui una mica nerviós. Oco, Izan, l'aguanta i pilota per Llorca. I tornem a començar. L'aguanta altra vegada. Vicent pressionant. Vicent. Què fas, Vicent? Entra-li! Ai, La quarta ai. roja! No. Mira, però Llorca mira, siga la bona nerviós. pressió ha sigut. Ha sigut la bona pressió. Molt bona recuperació. Molt bé. M'està agradant. Sí. No, Pasqual, què li passa? Vicent va una mica perdut, podríem dir. No, Vicent les està lluitant totes, està sent dels millors de Santitos, perquè està donant una motivació extra a l'equip. Mira, i les lucha totes, i les critica totes, i els envia a cagar tots. Este tio és increïble. Però hauria de portar roja. Ha demanat reclamat mans, va sacar-la fora. Vicent, que calma el partit. No hauria de calmar molt, però ja està bé. Vicent. L'entrenador dels Galàctics està una mica nerviós, torno a repetir. Aquí l'estaf tècnic que està... L'estaf tècnic, això és increïble. Estem a un gol del 5-5, recordem. Pilota de Izan per a Loreto, el temps s'està acabant. Pilota de Dani. Dani, què pot fer? Inventa, maestro, se'n va fora. Aguanta, corazón, aguanta. A mi m'han d'explicar tot això que està passant perquè això és una mescla d'emocions. 99% de posibilidades, 1% de fe. La gente diría, no, es 1% de posibilidades, 99% de fe. ¡Ay, gol! ¡Gol! ¿Qué está pasando? Gol de rebot. Vicent Fabregat, que ha fet el rebote. Ha fet el rebote. Jugada de Vicent Fabregat. Què està passant? I rebot aprofitat per... Qui ha marcat el gol? ¿Me pots confirmar qui ha marcat el gol? Per favor, gol de Ethan Cano. Ha xutat Vicent Fabregat. I el rebot. El rebot del porter, lo rebote, la del Palomero. Esta és la bona, la gent enfoca Vicent perquè sap que Vicent ha sigut el que ho ha provocat. Ei. Este home és el que està canviant el partit. Sí que és 99% de possibilitats i ho de fer, perquè la fe no fa falta. Hi ha possibilitat de canviar el marcador. L'agafa Galàctics, pot fer el 6-5. Recordem, a veure, juganí, estem 5-5, és que això pot... Xut de Llorca. Gol! Gol! Hòstia! Gol! Hòstia! Gol! Això és increïble, vaya partidas. Amb Mallorca, amb va. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué Aquí fa? mira, que si nada Santi te pegará una patada. Mira, los críos están ansiosos. Els ultres del Santeig estan...
La gent vol xou, què està passant, per favor? Quin golasso. La veritat, vaya seqüència. Marquen gols Santets, marquen gol Galàctics. Lo que no 6 a 5. 6 a 5. Estàvem 5 a 5, això estava aquí. Jo estava pegant volteretes, vale? Sí. I ara de cop me trobo de que estem 6 a 5. És que això no sé, tio, és que... Saca la pilota, Loreto, què li passarà a Ethan Cano? El partit està encens. Tornem a estar perdent. Llorca demana pilota per a Galàctics. Torna a perdre Santito 6 a 5. Jo ja no sé Aquí es què pot fer. veure el Pepa capità i dels Pepa i Santets. Pérez està... A totes les parts està. Està a Horta de Sant Joan. Pepa i Pérez està nerviós i jo... No està al partit, la veritat, no està. Lo comprenc. Pilota per a dalt. I... està... Pepa i Pérez, fins i tot podria dir que està omnipresent com Déu. Podríem dir que Pepa i Pérez és Déu ara mateix. Sí, perquè està a tots els puestos. No, aquí este és Santi, que està lluitant i... Mira, ai, se li perd la marca a Vicent Fabregat. Ai, no, què està passant? Com ho faig amb la 7-5 s'ha anat tot el garete, Llorca vol crear... Ethan Cano, aquí la lucha... Ui, Ethan! La xafa molt bé, pilota per a... Oh, ¿qué pase es este? Inventa... Gol! ¿Qué pase es este? Què ha fet Ethan Cano? Quin passe... Mira, el Vicent Fabregat que se'n va celebrar sol. Això és un partidàs. Un partidàs de 10. Un partidàs de 10. Has vist el gol d'Ethan Cano? Ara. Perdó, el passe d'Ethan Cano, però és que l'entrada de Chris Llorani ha sigut... Mira, es veu aquí l'entrada del Jaines. Mira el Jaines. Què està passant? Iki Parra. Malaki. Com se'n parla? Malaki. Este tio, que parla. Mira, aquí li parla. Està parlant sol, és increïble. Jo estic veient... Estem 6 a 6. No sé quan queda per al final, però deu quedar molt poc. Això aquí pot passar de tot. I és un pur show. Ferran Castellà, jo trobo que en aquell moment està dormint. L'estaf tècnic s'està barallat, està parlant. Què està passant? Què passa passant? Fora. Aquí hauríem de fer... Aquí si pogués haver un tiempo muerto o un bolsada, jo pararia el partit. Respireu, xics, que esteu donant-ho tot. I això se'n va demanar. Pep Vall de Pérez, que està allí... Que no està. No sé. Està molt nerviós, està com Santi. Els tres de l'estaf tècnic que les estan luchant totes. Pareix que estigui... Passe de porte a porte. L'estaf tècnic pareix que estigui jugant dins del propi camp. Això és increïble. Vicent i Llorca fa rato que van picats. Sí, la veritat. Per la banda dreta... Jo, la veritat és que no sé què opinar al respecte, però... Vicent a la banqueta. Santi aquí que s'ha enfadat i... Pilota per a Ethan Montes. Què li passa a Llorca? Llorca i marca, va xutar la xafa, què està passant? Santi està fent pose de twerk. Què està fent? Qui està gravant? Lo de l'estaf tècnic de Santi s'està fent fotos. I està donant igual. El partit. Estes tios, què fa gravant? Què fa? ¿Por qué grabas? Què està passant? A Santi s'estava morint de nervis i l'altre està gravant. Això és increïble. I Llorca, què li passa al capità Isan Montes? Que la xafa, tranquil. Ells volen los 6 a 5. És una altra patada criminal, esta vegada no ha sigut de falta. Menos mal que no ha sigut d'ell perquè al final sí que l'expulsaran, pobret meu. Sí, Santito és perillós, és un jugador que voldria veure la final. Oi, que regate de Ethan Montes. Gol, és gol. És lo quin! Què ha passat? Què ha passat aquí? Tots en terra! Què pita l'àrbit? Falta. Pilota. Perdeu temps, anem a penaltis, fem el partit guai. I Santi aplaudís, pot que li trenquen les cames als jugadors. Papá Francisco, ¿qué estás haciendo, Papá Francisco? El Cholo, és el Cholo. Sí. El Cholo, la veritat que el Cholo. Què està passant? Qui s'està fent mal? Que algú... La mopa, per favor, la mopa. Que vinde Alejandro en la mopa a passar-la. Santi, que no sap on està tirant bif a veure què apareix. Vicent Fabregat. Vicent Fabregat, molt bon partit, encara que... Anirà Malaki. Pues no. Ara va Ethan Cano. No passa res. Humilitat. Des d'aquí voldria agrair també a tots els que han sigut participis del partit, perquè també hi havia un moment de desconnexió. Donar gràcies a tota la gent que ha fet possible això. Tant a l'Ajuntament com a... Vicent Fabregat parlant amb Malaki. Tant a l'Ajuntament com tots, com també a Chapo, que ha sigut una peça fundamental per arribar aquí. Podem veure aquí els tres de l'estaf tècnic, ningú està dins del banquillo, tots estan dins. Vicent Fabregat, que... Està reventat. Eric Quedo, que està també el bec certament molt nerviós. Ocupa Dani ajuda a totes, Dani MVP total de Santitos. Oi, li intenta tirar el canyo, no pot, Eric Quedo, les lluita a totes, fora, pilota fora, bé, Pep Vall de Pérez, el capità, demostrant els valors de capità. Aquí estem, mira xutar. Con la mà que no, Eric Quedo no, le lleva.
Aquí jo demanaria que la gent del banquillo se sentés perquè les emocions estan a flor de piel i poden fer coses que no haurien de fer. Xuta! Ui, la maga, què està fent? Gol! Això és gol! Però per què no xuta? Què ha fet? Però este tío qui és? Picha Montes, tot lo bo que te llevaré, Què has fet? Aquí hagués pogut ser los 7 a 6. Ojo! Ojo, encara 7 a 6? Ah! És un no parar, és un no parar. Això no para. No para. Continua pilota per a Ethan Montes. L'agafa Llorca. Llorca vol acabar-la. Un xut. Vaya xut. Què ha passat aquí? Àlex Joaní, explica un poquet perquè crec que les emocions... Vull que em facis un pronòstic del que queda de partit, perquè això... La veritat, jo crec que hi haurà algun gol com a mínim. És un partit de no parar. Queda un Són minut. crear ocasió... Un minut? Queda un minut. És que el marcador no es veu. Però bueno, jo crec que una jugada pot acabar en gol, com aquesta. Això és debacle històric, xavals. Això ha d'acabar aquí, ha d'acabar ara. Esta jugada, és esta i ja està. També t'he de dir que si hi ha una tanda de penals... Oh! Jo aposto per Santitos, tio. És que no, clar. Bueno, potser és perquè m'ho diu loco el xut. Pita ja, si queda un minut, pita ja, que sí, los dos estem contents. Estem los dos contents. Tot i que és el que t'ho he dit al principi. Ha Si sortit gana el porter. penaltis és victòria. Jo celebro con victòria Santitos, com l'aguanta. Pilota amunt, iau. Pilotes amunt. Ja està, acaba. Ui, què? Ui, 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 ui. Espera, això hauria de llaure bar. És un perquè quasi jo trobo gol, que eh? és gol. Jo trobo que això és gol. Es pot veure que hi ha en Sabateva sense Y en camiseta. Sabateva sense jersey està ensenyant per les gatites la tableta. Última jugada, falta? No hi ha falta. Ojo! Ui, lo regate de dir. Se'n va de 3. L'agafa. Se'n va. Recuperen Galàctics i l'àrbitre... Què està pitant? Què Me falten ulleres. Pita al final, ja, àrbit. La gent vol la tanda, la gent vol la xitxa, la gent vol la muntanya. Per favor, àrbit. Carlos! Acaba ja, home, acaba ja, perquè... No pot ser així. Àlex Joaní. Àlex Joaní, què m'has de dir? No sé, Espera, el partit està preparat. Fins i tot podria dir que avorrit, està sent bastant soso. Ha posat 2 minuts d'añadido l'àrbit. Pues me pareix bé, me pareix normal. Ha ficat 2. No passa res. 2 minutets, 6 a 6. Pot passar de tot, però... L'estaf de Santets L'estaf de Santets una vegada més. no para de moure's. Una vegada més. En comparació estan de Galàctics, Estan los de l'estaf de Santi enviant un àudio de veu per WhatsApp. Jo estic pegant molt de letres. Ja ho entendré con pitxa la grada, però no me quadra res. L'agafa, li passa al capità. No, Molt bona defensa de Santets. Meva culpa. El Marc intentarà encarar. Oi, que les bicicletes, la paret no... La té Ethan. Ethan, la paret era bona, xutarà, és gol això. Ai, per favor, mira'l. Ja se'm fa agregat que envia la merda a l'àrbit. Parla a l'estaf. Este partit està sent molt brut. Jo l'acabaria ja perquè... Hòstia! Hòstia, l'hagués pogut... Això és la quinta roja. Entre les 4 de Vicent i esta. Vaya parada. Hola, mira'l. Pita final. Què ha passat? Falta! Una més! Això se n'està anant de mare. Pot ser l'última per al partit. Algú se n'anirà sense creuats. Falta decisiva. Algú se n'anirà sense creuats d'aquí. I jo... Sí, veritat. I qui fa fredades? Les jugades del Santet me recorden... me fico nerviós, perdó. Les jugades del Santet me recorden el Getafe. És lo Getafe de Bordalàs. Això no pot ser. Quan és l'últim minut, amb de tindre clar que ara xutaran. O crearan, qui sap. Això La veritat, l'únic que sabem, l'última jugada del partit. És que... és que pot ser, no? Si això és gol ara, això és heroico. És que ha sigut un partidàs, un partidàs. Què està passant? Què està passant? La gent detrás de les porteries està fent la siesta. Què està passant aquí? Santi està nerviós. La gent no l'agrada. Aquí les persones. Està ple. Qui saluda? Santi saluda A un cal... Què està passant aquí? Jo el que vaig xutar està sentat. Aquí estiré, li porto l'hoter. És l'hora del tir. Va xutar. Juga ensallada. Ui, la toca. Estratègicament. Acaba el partit. Pita ja, Carlos. Santi s'enfada. Santi celebra. Santi celebra. És increïble. O sigui, és un empat. És un empat. Final del partit. Bueno, per a mi, victòria de Santitos. Ha guanyat Santitos. 6 a 6. Fa més una victòria de Santitos perquè ningú donava un duro per ells. Però bueno, al final mos hem de regir al reglament. I ara anem a penaltis. Això és increïble.
Moment de nervis, però a tope. Saber les normes, què està passant aquí? Aquí està parlant Alejandro Camins arreglant el partit de després. Això és real? Què està passant? Aquí tots veurem Sergio Lucero i jo. Al moment... Tanda de penaltis. El moment clau. Aleix Joaní, de quants penaltis estem parlant? De 3, de 4 o de 5? De 3. Per mi De no 3. soc partidari de 5. Però, si aquí estan dient que la pinya cap estan sent de 3, doncs de 3. M'ho regim el reglament, tal com he dit anteriorment. Jo si fos un La grada jugador... està animant a Santi, la gent vol a Santi, Santi vol a la grada. La Santineta, Santineta. La Santineta està a muerte. Què està passant? S'està donant la mà. Pau Pasqual va donar sort, o potser li està dient quiricotxe. Què està passant? Van a xutar els penaltis. Primer, qui començarà xutant? Començarà xutant els Galàctics. Francesc Lecotxe xutarà el primer penalti. Aquí Sergio Lucero està al mig. Cal dir que el Santell ja porten un penalti fallat. És veritat. I no m'agradaria que tornessin a fallar un altre penalti, però bé. Va xutar Francesc Llorca. Aquí tenim a tots Marc Sánchez, que està bastant nerviós. Marc Loreto, que és un home que no li té temor. Està fent trash-talking. No, Marc Loreto trobo que no funciona, però té una bona pedrada. Francesc Llorca té una pedrada increïble. Sí, la veritat. Si li fos una pedrada li arribarà a les mare. Van a xutar Francesc Llorca. Agarra carrerilla. Anirà a xutar, el xuta i... Gol! Ai, Gol. I celebra amb ràbia. Què està passant aquí? Si has vist on l'ha xutat? Jo no ho entenc, no l'he jugat a mi, Això és una locura. Jo, si tingués que xutar un Va penalti, xutar estigui Ethan remolant. Cano, que li fotrà, jo també soc de partidari de que Ethan li fotrà una pedra. Marc, que serà golaço, l'ambient ho porta, hi ha gent a la grada que està animant a Ethan. Ethan lo farà, xuta Ethan i... Gol. La toca Marquitos però dins. Li pega el palo. Marc, tranquil. No se sap mai quan pot ser l'MVP del partit. Calma. Tornarà a xutar i xutar. Ai, Marc, aquest home l'ha col·locat. Van assegurar. Fins i tot te puc arribar a dir que antes de que xute ja l'ha marcat. Este és un dels estius que no falla. Però agafa Aymar, l'aguanta, prepara va xutar, xuta i... Gol! Gol! Quasi la para. Ahí, però gol, que és l'important. No sé quantes gols t'ho he dit que marcaria. L'ha agafat i l'ha marcat. I va xutar el Està un Santets. poquet nerviós. Despeja algo. Va xutar Marc Loreto. Xuta al porter contra porter. Què està passant aquí? Marc Loreto, per favor. A Marc Loreto li fotrà una pedrada. Si xutava tot el rato de mig del camp, agafa Marc Loreto i l'intentarà xutar. Va, li pega ahí. Bona, vol enviar. Se la sap, és porter. Vol enviar. Marc no ha pogut fer res al respecte. Podríem dir que els dos porters se diuen Marc. Un Marc Loreto i l'altre Marc Sánchez. Ara va el tercer penalti. El capità. Este tio no falla. Si et fixes, l'àrbitre està fora del camp Aquí ja. comença Carlos, que està a la banda, que va... Fa molta carrerilla, Ara anirà a xutar. La grada ho demana i... Golàs. Gol en Felos. 3-3. Si ara Santitos falla, s'ha acabat el partit. Els Galàctics de Ferran Castellà i Sergi Escandell guanyen. Començarà el partit. Què passarà? Aquí està Marc Sánchez, la pararà. Dani Pellicer, que ja n'ha fallat un, però no ha fallat un penalti al principi del partit. Passi el que passi, que Dani Pellicer és l'MVP del partit. Jo estaria molt nerviós, Agafarà. Amb calma, anirà amb calma. Galàctics posarà la cara per tot. Agafarà. I... agafa correria i... Hòstia! Parada! Headshot! Ha guanyat els Galàctics! Ai, cauen en terra! Això és una locura. Fin del partit. Una llàstima per Santitos, però que no passa res. Partidàs. De Santitos. Enhorabona a tots perquè han sigut els que han donat molt de show. Han pegat patades a tot i plen. Han donat ànims. I també un fort aplaudiment per Marc Sánchez. Per Marc Sánchez, que ha donat la cara per l'equip literalment. Que hombre, que jugador. La grada està flipant. S'acaba el partit i ara començarà l'altre. Pues doncs bé, Aleix Joaní, moltes gràcies per veure el partit. Ara després passarem a l'altre, ara començarà el bo. Alejandro Camins ja entra a la grada perquè ara ve el Dream Team contra Haines School. I per què Alejandro? Bé, ens veiem el pròxim partit. Una forta passada. Despedix, Aleix Joaní. Vinga, ens veiem. Molt bé. Fins aviat.